conferència dels bisbes de Catalunya 2018. Molt bona nit. Bona nit. Muntanya. A tothom estem francament contents de tenir-vos a tots aquí per celebrar conjuntament el lliurament de premis Vogue 2018. De fet, ha estat un camí llarg. Nosaltres som ara la seva veu. Així que aquesta nit els serem la veu per dir ben fort i ben clar que les idees mai no es poden empresonar. Molt bé. Llibertat! Comencem amb el premi a la millor websèrie, videoblog i nous formats web. Les obres finalistes d'aquesta categoria són les següents. Les tres bessones, de Miquel Ávila, Immòbil Moviment, de Jordi Condal, Muntanya i Llibertat, de Marc Moura, Problemes del primer món, de Gemma Ortiz, Assassinat a la rectoria, de Ferran Castells, Les molèsties, de Roger Coma, Oh My Gosh, de Camil Zonca, Superfort, de Bernat Rubiol i Una experiència estètica, de Francesc Fort. Bé, aquestes són algunes imatges de les peces a concurs pel que fa a websèries, videoblogs i nous formats blogs. Ah, ja. Molt professional, penya, molt professional. Tio, una hòstia. Mira, són la mímica. Tenim dos pàl·lides. I les dues sembla que tenen algun problema interna. Molt bé. Ha vingut a tomar vino. Molt bé.